Des de l'Institut Català de la Salut, Creu Roja i l'Ajuntament de Santa Coloma de Farners han organitzat un cicle de xerrades per les persones grans. Des de principis del mes passat, cada divendres la Biblioteca de Joan Vinyoli de Santa Coloma acull una xerrada relacionada amb diferents temes d'interès per les persones grans. Unes jornades que volen aconseguir que els nostres grans puguin tenir al seu abast tota la informació necessària sobre temes del seu interès. Des de la taula comunitària surt la taula de gent gran d'aquí Santa Coloma i que estem formats per Creu Roja, Serveis Socials i el CAP, i el que vam idear un cicle de xerrades per gent gran perquè sí que vam detectar que a l'estiu l'activitat baixa, no? I llavors a través dels diferents grups que tenim la demanda dels usuaris era tenir més temes de caire de salut. Llavors hem fet un cicle de 8 divendres aquí a la biblioteca de Joan Vinyoli i hem tractat diferents temes, des de higiene bucodental, van venir també els Mossos, el teleassistència, avui parlem d'hidratació i alimentació i també farem temes de criança compartida amb avis i nets i per últim farem un tancament amb la llevadora que farà també temes de menopausa i farem una petita excursió pel Parc de Sant Salvador per fer promoure els hàbits saludables. La veritat és que és molt enriquidor, no? Perquè també és un punt social que es troben i no només amb el cicle de xerrades que hi hagi una temàtica interessant, sinó també crear vincle entre ells, no? Llavors creiem que és un punt de trobada important també per ells. Sí que ens hem trobat que la difusió és difícil arribar a tot el col·lectiu, sí que ens agradaria, gràcies a TV La Selva i a l'Ajuntament, que faci difusió, no? I de cara a l'any que ve recordar que durant l'estiu intentarem repetir el cicle, no? I agrairem si algú té propostes de temàtiques o de llocs que seran benvingudes. És una manera d'arribar a la gent gran i donar-los uns consells que són importantíssims pel seu benestar, sobretot social, no? El tema de la calor, l'alimentació, els hàbits d'anar a caminar. Són unes jornades que crec que són molt valuoses. Ens falta poder acabar de donar una empenta, és un primer any, crec que està bé, hem de donar una empenta per arribar a molta més gent encara, perquè no tothom s'assabenta, la gent gran, no? Amb xarxes no tenen tanta comunicació, però ho farem, és les primeres jornades i estan molt bé i l'any que ve estaran encara més bé. El tema del benestar social, sobretot amb gent gran, no? Hem de tenir en compte que estem entrant, i això ja ho portàvem al programa nosaltres, estem entrant a la generació del baby boom, per tant hi haurà molta més gent que necessitarà ajudes, consells, la piràmide canvia totalment i per tant haurem d'estar molt més disponibles per tots ells. Pel que respecta a la programació del mes d'agost, les pròximes xerrades tindran lloc els divendres 11, 18 i 25. La següent xerrada girarà entorn de com som com àvies i avis. El divendres 18 parlaran sobre la menopausa i per finalitzar la sessió, el dia 25 d'agost portaran a terme una caminada saludable al Parc Sant Salvador.